Bueno, lo de cada partit, no? Sempre repassa el que s'ha fet bé, el que s'ha fet malament i, i bueno, és lo de cada setmana, no? Sempre a cada partit pues, repassem coses bones i coses dolentes que s'han fet i, i bueno, aquest ha sigut un partit més que s'ha fet i per això s'ha sortit més tard, no? Sí, està clar, jo crec que cadascú sap el que va fer bé i el que va fer malament i, i bueno, hem de ser mirar cadascú cap a si mateix i, i veure lo que, cadascú amb el que ha fallat i, i bueno, intentar aprendre pues, d'això, no? de, de, de lo que va passar l'altre dia al Madrigal i, i, intentar que no torni a passar. No? Que, que, bueno, també es van fer moltes coses bé, però bueno, dintre pues, d'aquest resultat pues, eh, només et queda de lo dolent. No? No, està clar, i més quan acabes el partit 4-0, no? està clar que va faltar agressivitat i bueno, el que sí que diria, jo crec que va ser en moltes parts del camp on va faltar molta agressivitat. No? Ells pues, ens... sí que sabem que és un gran equip que... i més al seu camp sabem que serà molt difícil puntuar qualsevol equip allà i jo crec que, que es veurà durant la temporada perquè tenen un gran equip, però bueno, sí que ens va faltar bastanta agressivitat. No, jo crec que ha sigut un accident al llarg, no? jo crec que, i més com vam començar el partit, que vam començar molt bé, eh, vam tindre ocasions per marcar, que jo crec que si haguéssim marcat hagués canviat molt el partit, però bueno, no va poder ser i ells pues, eh, van estar molt encertats, perquè dintre del resultat de 4-0 tampoc van xutar molt entre els tres pals. Vam tindre, ja et dic, moltes ocasions per marcar, però bueno, ens vam trobar amb dos gols, amb dos xuts, ja et dic, entre, entre, van fer dos, els tres primers xuts, a eh, un, va anar fora i els altres dos van anar amb tres pals, ens vam fer dos gols i a partir d'aquí pues, doncs, costa molt anar per sota del marcador i intentar guanyar amb un camp com el, com el del Villarreal. No, jo crec que no, jo crec que, que, bueno, que ens hem trobat amb defenses aquí a l'Espanya alguns anys també bastant joves i, i ens hem sortit bastant bé. No? Jo crec que que bueno, també és un partit eh, determinat on hem rebut quatre gols i tampoc es poden treure conclusions no, de, ara ja per si la defensa és jove o és veterana, jo crec que és un partit i s'ha d'anar a poc a poc. No, jo crec que, que, bueno, que a dalt s'ha reforçat molt bé l'equip, hi ha jugadors de molta qualitat i, i bueno, si no està Osvaldo pues, sortirà un altre a fer-ho igual de bé. No? Que sabem que és un jugador molt important, que ara estava en un moment molt bo, però bueno, jo crec que amb bueno, la seva ausència doncs, el míster trobarà una solució.